Territori Sonor. Territori Sonor. Avui, 14 de juny de 2019, fem la graduació del Territori Sonor, abans de l'estiu. I ens preguntem amb quina nota ens n'anem després de ser un dels programes pioners de la ràdio valenciana. I això només ho pot dir l'audiència i el sector musical valencià per als quals hem treballat, amb vocació de servei públic. Tenint en compte el retorn i la fidelitat creada en xarxes socials, les propostes que rebem per terra, mar i aire, a les que no donem a l'abast, els números de l'EGM, l'Estudi General de Mitjans, cada 3 mesos, i les 2.000 firmes, les 2.000 signatures, en un manifest impulsat de manera espontània pel sector musical valencià per a mostrar i valorar la professionalitat de l'equip del Territori Sonor, jo crec, creiem, que tot això palesa en les qualificacions de final de curs el bon treball fet. Estem plens d'agraïment i voldria tindre l'oportunitat de retornar-vos-lo molt prompte. Ei, que hem estrenat l'estudi 3 de la ràdio de Punt Mèdia amb un piano. Ha sigut molt bonic tractar els músics al nivell de les seues cançons en un temps de ràdio on la música i els que la fan han tingut la consideració que mereixen. Hem pogut reunir a donotes i homenots històrics de la música valenciana i als grups emergents. Estem plens d'agraïment, perquè jo personalment he sigut afortunada de ser partícip per segona vegada en la història de l'audiovisual valencià de la posada en marxa de la ràdio de titularitat pública. Primer va ser Ràdio Nou, ara és A Punt, sempre la ràdio. I xe mitjà que tan feliç em fa sentir. En la ràdio cada dia entra en una mena de parc d'atraccions. Avui pugem a la Nòria, demà als autos de xoc, un altre dia ens atrapa el tren de la bruixa o, de sobte, ens llancem des d'un tobogán a la piscina. Que bo! Ai, la ràdio! És que és apassionant, divertida, càlida, creativa, íntima, meravellosa. Cuidem-la, escolteu-la. I qui vinga darrere, que tinga sort. Jo, com canta Ovidi Montllor, mentrestant, faré vacances. Res d'adeus ni de records. Res d'adeus ni de records. Vaig de vacances. Vas de vacances. Vaig de vacances. Qualsevol dia impensat. Qualsevol dia impensat. Us tornaré a emprenyar. Us tornaré a emprenyar. Amb les darreres cançonetes. Amb les darreres cançonetes. Amb les darreres cançonetes. Potser d'entrada us estranyeu. Potser d'entrada vos estranyeu. Ve per el físic o la veu. Ve pel físic o la veu. Però seré altre cop jo. Però seré altre cop jo. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. Salut i Territori Sonor. Adeu, aborígens. Territori Sonor.